llibre per llegir i veuràs que és divertit tant de dia com de nit. Joc de normes. A la biblioteca puc córrer ja. Obriu els ulls. Molt bé. Vinga, en francès, ara. Tanqueu els ulls. A la biblioteca un peu crier. Ja. Molt bé. Vinga, un altre cop. A la biblioteca puc portar l'esmorzar. Ja. Oh, eliminada. Puc menjar a la biblioteca? Cada llibre és un món nou per guardar-lo dins el cor.